a part de la Vall d'Aran, un dels altres indrets on des de principis de desembre ja s'ha pogut fer esquí de muntanya és a l'extrem nord de la comarca del Pallars Sobirà, tocant en França. Les nevades que venen del nord arriben fins a aquesta zona i per això les condicions de neu solen ser similars a les que hi ha a la Vall d'Aran, comarca veïna. Amb un grup d'esquiadors de muntanya del Bages ens hem proposat pujar al pic de Coma del Forn, de suaus pendents i, per tant, ideal per iniciar la temporada. El punt de partida és l'estació de Tavascan, que garanteix accedir per carretera fins a la cota 1650. A partir d'aquí, podem pujar un tram amb el telecadira de l'estació i, per tant, cal pagar forfet o bé, des de peu de pistes, iniciar l'ascensió. Un cop deixem les pistes d'esquí, cal remuntar pel torrent de la Mascarida fins a arribar a una vall superior que, talment com un collet, dona accés a un replà anomenat la Pleta de Gavàs. Aquest és un bon punt per fer-hi parada, ja sigui per descansar, repassar les pells dels esquís o qualsevol altre element que, al ser el primer dia, no vagi prou fi o doni algun problema. Aquí tenim el grup de 6 manresans superant aquest pas en direcció a l'estany de Mascarida. Uns 200 metres de desnivell el separa fins a l'estany, que ja a principis de desembre estava completament blanc. Aquí els veiem ja gairebé accedint a l'estany de Mascarida sota un remolí de neu aixecat per puntuals ràfegues de vent. Bueno, som una colla d'amics que ens agrada la muntanya i fer esquí de muntanya de tant en tant. I avui, doncs mira, avui estarem temporada i venim a fer la Coma del Forn. Fa fresca, fot fred, i la neu, bueno, no n'hi ha massa. També és d'hora, però no n'hi ha massa. Veurem la baixada com la fem, perquè hi ha bastantes pedres, però bé, com a mínim farem el debut de la temporada. Després d'un petit descans, els 6 integrants de l'excursió emprenen de nou el camí de pujada. L'itinerari va superant com a grans esglaons al capdamunt dels quals hi trobem petits replans, fins a arribar a veure el nostre objectiu. Ja hem sortit de baix de l'estació de Tavascan i avui el nostre objectiu és el pic de la Coma del Forn, que el tinc aquí darrere. És un cim que jo concretament no l'he fet mai. M'he fet alguns altres d'aquesta zona, però aquest no, i bueno, crec que deu tenir uns 1.000 metres de desnivell mal comptats. El dia és maco i si tot va bé, pues, farem cim. Un cop passem per damunt del glaçat estany de Mascarida superior, o de dalt, ja només resta poc més de 200 metres de desnivell fins al cim, a través d'una sostinguda pala. L'arba, hem canviat les piles, però els esquís encara no, perquè a començament de temporada hi ha poca neu de vegades i si els portes gaire esmolats hi has de tornar al cap de poc temps. I per això, bueno, tantegem una mica el terreny i llavors més endavant ja fem soles i el que convé. La inclinació de la pendent obliga a la volta Maria, és a dir, anar pujant fent ziga-zagues per damunt d'una neu encrustada, que no ens permetrà gaudir gaire de la baixada. Cap a llevant s'alça la muntanya més alta de tota aquesta zona dels Pirineus i punt culminant de Catalunya, la Pica d'Estats, de 3.134 metres d'altitud. L'aproximació de núvols alts, cada cop més compactes, i l'eixamplament de les esteles que deixen els avions anuncia l'arribada d'un canvi de temps a partir de la nit o a l'endemà. Per tant, no ens ha d'amoïnar. En canvi, el que sí és un petit contratemps es trobar els darrers metres finals sense neu, record del fort vent que ha arribat a bufar a aquestes altures. A peu, i un darrere l'altre, els 5 membres d'aquesta excursió, ja que una companya s'ha quedat al darrer llac, assoleixen el cim. Ara mateix estem al cim de la Coma del Forn, que està a uns 2.700 metres, aproximadament. Llavors, aquí darrere podem veure també que hi ha el Ventolau.
Allà tenim el Montroig, que es veu bastant nevat, i després, més cap a la part aquesta d'aquí a la dreta, podem veure tota la zona de la Vall d'Aran, que podem veure que està, té molta neu, i una mica més a la dreta hi ha tota la zona de les Maladetes, podem veure la Neto, i veiem que aquesta zona d'aquí ja està una mica més arrasada per tot el vent que ha fet aquests últims dies. El contrast de neu entre el vessant nord del Pirineu i la resta de la serralada és ben marcada. Això fa que estacions com Port Ainé o Espot Esquí, que l'any passat estaven carregades de neu, enguany, a principis de desembre, només en tinguin a les pistes gràcies als canons de neu. En canvi, cap a la Vall d'Aran el color que predomina és el blanc, igual que les muntanyes situades més al nord nostre. Després de contemplar tot el paisatge que hi ha al nostre voltant, amb l'estany del Ventolau i els anomenats tres estanys a sota els nostres peus, emprenem el camí de tornada cap als esquís. Cada cop hi ha més núvols alts, però com que ara tot és de baixada, en un tres i no res tornarem a la base de l'estació. És clar, si no hi ha cap contratemps. Sempre és el millor, baixar sempre és el millor, però avui precisament no hi ha les millors condicions. Hi ha que neu crosta i anirem trobant diferents tipus de neu a mesura que anem baixant. Però no sempre són flors i violes a muntanya. La forta pendent, però sobretot la neu crosta obliga a iniciar el descens tot fent un llarg flanqueig. De totes maneres, n'hi ha un que s'atreveix a fer algun gir. Una mica més avall, la neu està millor i els girs es succeeixen amb més facilitat. Just en la darrera baixada, abans de l'estany, l'Alba té una caiguda que en principi no sembla res de l'altre món, però que, observant la posició com li ha quedat el genoll, no fa gaire bona pinta. Es queixa una mica d'un genoll, ja estem mirant allà amb... per on pot evolucionar això. Esperem que no sigui res per poder acabar d'arribar baix tots bé. Sense els esquís intenta continuar baixant a peu, però també amb problemes. Ha provat de caminar i no li aguanta el genoll. Sense perdre més temps, el que convé en aquests casos és trucar al 112 i demanar ajut. Ara sí que les coses es compliquen i força. Estem a darrera hora de la tarda i la llum marxarà ràpidament. A més, les temperatures començaran a baixar notablement i, per tant, el més raonable és demanar ajuda el més ràpidament possible. I ens caldria ajuda. Em sents? Hem sortit de l'estació de Tavascan. Tot i que no hi ha cobertura de mòbil en aquesta zona, en canvi podem comprovar com sí que n'hi ha per al número d'emergència 112. És a dir, comprovem en una situació real que el sistema de comunicació 112 funciona molt bé. Una companya que s'ha fet una lesió al genoll. Ens caldria ajuda. Doncs mira, estem per allà... No sé, he caigut i el genoll m'ha fet una rebrincada i pensava que no, bueno, que no seria gran cosa. Va ser que la segona vegada que hem volgut girar m'ha tornat a marxar el genoll i no... Clar, no, veig que no... Per baixar fins a baix esquiant el genoll no aguantaria. I caminant no arribaríem a... No arribaria, perquè encara ens queda bastanta estona. Després d'avisar a l'equip d'emergència, ara el més important és abrigar la persona ferida abans no perdi la calor corporal. La resta es parteix en dos grups. Un que es queda amb l'Alba fins a esperar l'equip de rescat i un altre que davallem ràpidament abans no es faci fosc. 15 minuts més tard i l'helicòpter d'emergència fa acte de presència. Després de fer un parell de tons per damunt la zona on ha de fer el rescat, davalla i ràpidament s'endú a l'Alba. Per a l'Alba, aquesta primera sortida de la temporada ha estat l'última, ja que va patir un trencament de lligaments creuats. Aquí podem veure un altre cop a l'Alba com, tot i baixar amb precaució, la mala caiguda li ha torçat el genoll de tal manera que ha provocat una lesió inesperada que la tindrà apartada de la muntanya durant moltes setmanes. Des d'aquí li desitgem a l'Alba una ràpida i bona recuperació.